Inca, terra de Quelis, de Momereta i de la indústria més icònica de Mallorca, la d'Escalçat. I és que hi va haver una època que no només vivíem del turisme, sinó que teníem un teixit industrial molt important, aquí i fora de Silla. Que t'hem avorrit i de digue'm, reina meva, si no utilitzes sabates cada dia. Avui tothom du que si Asics, que si Nike, o, si ets moderneta com jo, unes Dr. Martin. Però abans a Mallorca tothom duia porqueres. Porqueres? Compte-m'ho, reina. Inca sempre ha tingut una història molt relacionada amb les sabates. De fet, a l'edat mitjana ja trobàvem aquí mateix mestres sabaters que feien feina amb cuir. I en tècniques passades de generació en generació. I tu no m'havies de contar una cosa? A casa heu d'aprendre aquesta frase. A casa de sabater, sabata de paper. I després va venir la revolució industrial, que si fum, que si màquines, que si revolució, i Inca se va convertir en la Manchester mallorquina, amb empreses com Campé. I sí, Campé, que pot ser el més internacional que vulguis, però Campé és ben mallorquina i ben inquera. Però la meva dècada preferida, als 90, arriba una crisi. I és que la competència de fora va fer que moltes fàbriques tanquessin i aquest teixit industrial i monobrer va començar a desaparèixer. Curiositats del Museu d'Escalçat i de la Indústria. Vine. Ties, és que vos he de contar unes coses. Abans, per aprendre l'ofici de sabater, havies d'estar entre 4 i 8 anys, més que una carrera i un màster junts. A més, aquí també mos posa que s'utilitzaven esclaus per fer sabates i que en el 1697 els sabaters d'Inca se van independitzar dels gremis de Palma. Independència! Així és, Joan, i me comenten que han participat moltes empreses i moltes institucions, associacions, a tot el museu, i el més important, el que m'adu més d'escoret és això. Jo tinc això a casa meva, te'n recordes, papà, que l'has restaurat? Zapatos. Sabates, m'entens? Patos, m'entens? I la indústria d'escalçat, valgui la redundància, no només feia sabates, sinó que també propiciava molt de moviments socials, com per exemple els moviments obrers, que exigien 8 hores diaris, i ara ja mos pareix molt, i també se reunien per jugar a futbol. Homes havien de ser. Juntaven, òbviament, en el Constanci d'Inca, perquè per això eren sabaters i per això eren inqueros. I entre el 69 i el 73 hi vas vestit el de zapatera mayor. I me demanareu, per aquella sabatera que feia millors sabates, que era bona treballadora. No, era per la sabatera més guapa. Eren altres temps. Eren altres temps. Com se feien les sabates abans? I doncs resulta que era un negoci familiar. Què me dius? I sí, i cada família, cada membre de la família feia una passa d'aquest procés. I, per exemple, els homes què solien fer? I doncs mira, els homes solien fer el disseny, treballaven amb la pell i també ho clavaven a la fusta. I les dones? I doncs, per explicar el que feien les dones, m'ho han d'explicar. Vine cap aquí que te conto. I arribàvem en aquest espai per explicar que el que feien les dones bàsicament era cosir tant a mà com a màquina les peces que havien fet els homes. De fet, jo me'n record que la meva predina, que era inquera, ho feia. I per cert, els nins, un poc explotació abans, encolaven les sabates i cercaven el material. I doncs, ho sabies tu. Què te pareix? I què va passar després? Que després, en la industrialització, tot aquest procés més familiar va canviar. I se va traslladar de casa a les fàbriques i tot aquest procés se va dividir en més de 100 passes diferents que ara feien amb les màquines. I ara això, reina, perquè tu m'aduguis unes Nike. Hem de comprar local i tot això. Xica, un poc de consciència. I ara pensa que això te contam dins un joc que abans no tenia gens de glamour, perquè era el quarter de General Luque. És que imagineu-vos, abans era un lloc de pim, pam, pum, pum, i és un lloc ple de cultura, on hi ha la seu del Museu d'Escalçat i de la Indústria. I ara se fan esdeveniments, hora vouchers. Així que, reina, ja saps, la pròxima vegada que te passis per aquí, mos crides. Gràcies. Ciao. Ciao.
Ja crec que la darrera ha quedat Ja, molt sí. guai.